Per què no em dones la contrasenya? M'amagues alguna cosa? Amb qui estàs parlant? Estàs en línia i no me contestes? Tia, si ell és tan gelós és perquè et vol molt, Però si després et trata superbé. Tu per ahir el teu amic? I el teu nòvio què? A tu qui t'ha de voler, o meua o de ningú. Fes el favor i no menges tant. I arregla't un poquet més, que el deixarà per un altre. Tia, si ell A és tu tan qui t'ha de gelós voler, és Per perquè què no em dones la contrasenya? M'amagues Amb qui alguna estàs cosa? parlant? Estàs en línia i no me contestes? I el teu El nòvio què? deixarà per un altre. Ah.